sense purgatori! Per carnaval no tot s'hi val. Per carnaval no hi ha cap mena de cabuda a cap agressió sexista, homòfoba o racista. Cap mena de cabuda, cap agressió. I tu, purgatori! Purgatori! Bueno, pues res, obrim la rua, som els primers, i com a rei Carnestoltes, doncs res, farem una mica de parlament al balcó de l'Ajuntament i res, encetar la rua, bàsicament. Bueno, una mica el rei Carnestoltes va per sorteig, com tots els carnavals, i aquest any ens va tocar ser el purgatori, aquest any no ho menteixo, va ser fa 2 anys, però pel Covid no es va poder sortir, l'any passat tampoc ho vam poder fer, i aquest any ja per fi hem pogut sortir i ens ha tocat ser el rei, ja que no vam poder ser les altres edicions. Ara fa uns anys que venim i bueno, hem triat aquest tema perquè és un tema que a la canalla, als infants sobretot als nanos de primària els hi agrada, tot el tema dels fantasmes, i bueno, els atrau i els motiva, i llavors doncs, és una manera també per motivar-los i que puguin apuntar-se també a la comparsa de dissabte. Bueno, el bo d'aquesta carrossa és que la fem per parts a l'escola. L'alumnat d'infantil ha fet els fantasmets que veureu al costat de la carrossa, llavors hem fet un babeta gegant que l'han fet els d'inicial, el fantasma marshmallow que l'han fet els de mitjà, i llavors els logos i el gratacels que l'han fet els alumnes de superior, i llavors el que fem és preparar una mica la carrossa en quant a pintura i de més, i el que fem és el muntatge l'última setmana o les dues últimes setmanes. I doncs, ens diem en sobrepluma pel tema de que tu podem fer una mica de tot, passar-s'ho bé i disfrutar del que és avui el carnaval. 25. Sí, a part sí. També entren els nens i tot, i bueno, hem fet tothom, pintar, perruca... Tot ens ho hem fet nosaltres, tot. Tenen molta feina, i les dones s'ho han currat moltíssim. Thank you.
va triar l'escola, eren els quatre elements, van de vent, de foc, els nens, i els papes anem de Capità Planeta. Sí, participen els nens que volen, al igual que en les disfresses i en el maquillatge, i els pares han fet diferents comissions per poder-se dividir la feina, i amb estones que tenim els papes. Demanis aquest cop anar a poc, ni fer-ho tot millor i deixar de ser jo. No em demanis veure't lluny, et vull més a prop. Si quan em mires tu ja em sento millor. Bueno, anem de la temàtica del mar. I hem intentat, sabent que el mar està tan contaminat, plàstic i demés, doncs hem intentat reivindicar que hem de cuidar el mar. Sobretot ensenyar-li a la canalla, i és una feina que també hem treballat des de l'escola. I res, a passar-s'ho molt bé. No em demanis que em preocupi d'allò que no importa. No pretenguis que jo tingui les peces del joc. Ni que amb dues pedres t'encengui el foc. Des d'allà dalt, la terra es veu. Segueix girant, mentre nosaltres ens perdem en els detalls. Igual del que anem disfressats, la qüestió és passar-s'ho bé i tothom pot anar del que vulgui. Però la carrossa és el circ i aquí cadascú va de lo que vol. Amb un disfraç interactiu amb la carrossa. La carrossa té uns jocs de colors que van controlats amb ordinador igual que cada persona. Els canvis de llum són tots iguals. Vam començar a dues famílies que ens vam conèixer al parvulari i ara venim amb els fills i amb algun net i tot. Si encara hi ets, és un plaer haver aguantat la vida amb tu. Havíem participat sempre abans del Covid com el grup de teatre del Triquet. El Covid hi va haver un peron i l'any passat vam reemprendre unes quantes famílies amb els nens petits, com a mini triquis, i som 17 adults i 15 nens. Doncs anem de pilots de globus aerostàtics i els nens d'ocells, perquè anem cap al cel a volar i a passar-nos-ho molt bé. Quan ho veiem tot perdut, avui vull ser l'ombra del núvol blanc. Vull sentir que sóc aquí, no miris avall, que tremola el pols, vés-te'n cap amunt. Alça el vol, marxa lluny, i què importa si ningú ho entén?
Segur que la incertesa em fa seguir, potser no saber en el fons em fa feliç. Digue'm qui podria saber millor que tu. Els cops que has vençut... M'he despertat d'aquest somni i em costa de creure. Han passat 3 dies i tu ja no hi ets. Quin estiuet més idíl·lic, i ara no et puc veure. No pujaràs més fins que arribi l'hivern. No sé prou bé com tornaràs, si Barcelona t'haurà contaminat o no. Però jo t'espero com si res, al mateix lloc de cada any. Perquè no puc pensar en res més, no et puc treure del cap. Baixàvem cada dia a la plaça a treure el nas, i ara veig que tu no hi ets, que potser ja has marxat, que mai no trobo l'hora de tornar-nos a trobar i de fer el bailoteo. Som la colla dels Esmunyucats i anem de Qui és de Cent. Hem triat aquest tema perquè realment ha estat una proposta a última hora, una proposta que podíem fer en 3 setmanes, i per poder sortir carnestoltes, ja està. Ens agradava la festa i també el marujeo. Ja no importa, perquè vull que tornis, i si no, aquí t'espero. De fons del mar,
I bueno, era un tema... Nosaltres tenim molts temes ja pensats per anys i anys, l'únic que sempre hem de... Cada any diem, va, aquest any, tal, va, sí. I aquest any va tocar Fons Marí. Sempre busquem anar cada any intentar-nos superar una mica. Aquest any ha anat molt bé perquè hem arribat a més de 100 persones, que no ho havíem fet mai, i és el primer any que la superem, som 110, o sigui, estem molt contents i esperem que els pròxims anys segueixi igual. Ens hem inventat una història mitològica de Tronàlia, que és un regne de terra endins, on abans hi havia una deessa, Ocenae es deia, que tenia dos fills, en Bòcticos i en Bíbicos. La deessa Ocenae va morir i després va quedar el regne, doncs, en va. Després l'hereu, en Bòcticos, que és el monstre que hi ha aquí darrere, que és mig monstre i mig boc, va heredar el tro. I alhora el que havia de fer és protegir Tronàlia i sobretot protegir la flor de la boirina, que és una flor que absorbeix tota la boira i la converteix en llum, color i alegria. Però el seu germà, en Bíbicos, que era gelós, va intentar robar-li la flor i fer embogir a tothom, deixant anar la boira. I els troneres, que som nosaltres, som els protectors d'aquesta flor i intentarem que no sigui robada. Però un cop l'any hi ha un eclipsi de lluna, i casualment és avui, i nosaltres farem la cerimònia de protecció de la flor de la boirina. Setmana i per tant es va fer al març. Enguany les mesures ja són unes altres i
i l'exemple de que siguem prop de 1.000 persones desfilant amb més de 18 comparses confirmades, doncs la veritat és que demostra que hi ha ganes de carnaval, hi ha ganes de festa. És una rua que realment on s'engega i on es concentra la gent és a l'entorn de l'Ajuntament, del passeig, que per tant és una arribada de les carrosses i dels grups que es viu amb molta energia, i després pel tipus de la rua que hi ha establerta, en diferents punts anirem veient que hi ha gent seguint-ho, i l'experiència dels altres anys és que funciona, que les carrosses poden desfilar de forma segura i que la gent doncs, també participa a la seva manera acompanyant-los. Calçots. L'any passat va ser el primer cop que ho vam fer així en plan amb la nostra colla, i aquest any ja hem dit, va, anem a per totes, amb els nostres supercarros i a fer la calçoparra dels Emanems. It's a kind of magic. It's a kind of magic. A kind of magic. One dream, one soul, one prize, one gold, one golden glance of what should be. It's a kind of magic. One shot. Una mica de què anem, val a dir que nosaltres celebrem els 25 anys de la comparsa, i una mica la disfressa fa alegoria a tots aquests anys. Per això portem l'amic i parent que som nosaltres i portem un titella que va disfressat de la majoria dels anys d'aquests 25. Per tant, veureu diferents titelles. I la carrossa també fa alegoria a tota aquesta història.